Hola, què tal? Benvinguts a 924. El trasllat de pacients de l'antic al nou Hospital a Fe de València s'ha complit en temps rècord. Unes 20 ambulàncies han dut els 92 ingressats de l'àrea materno-infantil des de Campanar fins a les instal·lacions de Melilla en 6 hores. Li diuen Paulina i és una de les primeres a ser traslladades al nou hospital. Són les 8 del matí. Dins l'ambulància, sa mare i un equip mèdic estan al seu costat en tot moment. El traslado ha ido muy bien, ha sido un desplazamiento corto porque hemos estado prácticamente entre 10-15 minutos máximo. Mentrestant, fora continua en marxa el gran desplegament tècnic i humà per a fer possible el trasllat mèdic més important de la història d'Espanya. Entonces solo nos queda ya un bravo. Solo queda un bravo, sí. Vosotros lleváis incubadora. Sí, incubadora nosotros. Hay mucha gente que ha transcurrido toda una vida aquí, que cierra una etapa de su vida. Y ha habido de todo, ¿eh? Celebraciones, lágrimas, emoción y mucha supervisión sin dormir. Després d'una nit sense dormir, arriba el moment de la veritat. Jesús, ¿dónde vas? Infantil, cuando sacas te pegas a la derecha, ¿vale? Que te puedes enganchar arriba. 20 ambulàncies comencen a fer el trasllat. Per davant, poc més de 7 quilòmetres, un recorregut que la policia controla pas a pas perquè no es produïsca cap incident. Un a un, els 92 pacients de l'àrea de maternitat infantil són traslladats cap a la nova fe, seguits molt de prop pels seus familiars. A ver si llega bien y estable y todo bien y eso es lo mejor que puede pasar. Per aconseguir-ho se segueix pas a pas una planificació que ha costat mesos de treball, un repte sense precedents que se materialitza en històries personals com la d'un bebé que va néixer ahir a l'antic edifici i que en poques hores ha estrenat hospital. Hemos llegado esta mañana, muy bien, todo en la ambulancia y todo perfecto. La habitación y todo superchula y muy contento de que el niño y la madre estén muy bien. És la part visible d'un esforç titànic d'un trasllat que s'ha resolt en només 6 hores. Creo que es un esfuerzo y un éxito de los 6.000 trabajadores del hospital, de las personas que han colaborado también en el éxito del traslado y creo que es un esfuerzo y un éxito de los valencianos. Sense teixir una nova era que representa el punt de partida per a un hospital que serà referència al món.